sin el comporte. ¡Ay, ay, ay! ¡Estefanía! No. Vale, la Estefanía. Sí, papá de pota nada, espera ya. Amun, amun, Adrià, venga. Vinga, qui falta per fer de vianant? Tu ja ho has fet, eh? Que sé que estàs aquí, que has fet un tripanada, ja. Bueno, com tenies tu? Bon, bon. Vale, Mònica, ara tu, va. Què passa? Mònica, perdona un moment. Mònica, tira enrere. No has mirat als costats? Has de mirar si ve algú. Espera un moment. Mira als costats, Mònica. Ei! Adrià, ai, aquí. Vale, Mònica, ja pots passar. El casco va estar amb una pava de costat. Vale, Mònica, hem de mirar els costats.